salsa, pop, òpera, reggae-pop, són estils musicals que van a sonar tots ells i interpretats per 21 veus de totes les edats el pròxim diumenge a les 6 de la vesprada en l'escenari del Gran Teatre Serrano de Gandia. Veus per la salut, i és que amb aquesta gala lírica d'aquest pròxim diumenge es posarà el punt i final a la celebració a la ciutat ducal de diferents activitats al voltant del Dia Mundial contra el Càncer, que es va celebrar oficialment el passat dia 4. Així és que prenguem bona nota perquè anem a parlar d'esta gala lírica solidària i, sobretot, anem a escoltar algunes de les veus que sonaran este pròxim diumenge en el Teatre Serrano. Comencem. Ja estem preparats, així, en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia, primera línia, ja sabem, l'escenari habitual amb normalitat d'aquest test de magazín a Telesafor. Això ho acaba de comentar. Anem a obrir gana del que va a ocórrer este pròxim diumenge en l'escenari del Teatre Serrano. Que volen escoltar bona música, volen disfrutar de 21 veus amb un pianista i tot en directe, doncs bé, si no tenen encara la seva entrada per a aquesta gala lírica a favor de la lluita contra el càncer, poden adquirir-la, ja està a la venda en la Casa de Cultura, i si volen arriscar-se, fins pues una hora abans s'obrin portes i en el Teatre Serrano també la poden comprar. Anem a presentar els convidats que ens acompanyen. Estem parlant de la lluita contra el càncer i no podia faltar la presidenta de la delegació en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Maribel Codina. Bona vesprada. Molt bona vesprada i moltes gràcies. Tornem a parlar de solidaritat al voltant de la lluita contra el càncer en aquesta gala lírica. I has vingut acompanyada per algunes de les veus que xafaran aquest escenari. I la que podríem dir és la que controla tot aquest comboi musical de la gala lírica, Montse Bermúdez, soprano i professora de l'Escola de Cant. Montse Bermúdez, Montse, com va? Hola, molt bona vesprada. Pues molt bé, molt bé. Tornem a parlar de música solidària, no? Molt contentíssima per les dues coses, per la música i per la solidaritat. I per totes les veus que apenes li ha dit si volien participar, cap m'ha dit que no. És més, han aparegut més i més professionals, alumnes, amics, de tot. Sí. Estic molt contenta. I una d'aquestes veus la tenim així, sí, Andrés Pascual, tenor. Andrés, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, tot preparat, nervis controlats, encara que els nervis controlats sí, no és complicat. Sí, això forma part de l'espectacle. Efectivament. Bueno, el que comentàvem, bueno, anem a escoltar-vos cantar, perquè també n'hi ha més companys que estan així esperant que ningú s'escaparà de cantar. Volem que ens conteu què passarà i, sobretot, pues un xicotet extracte, no?, d'alguna de les peces que interpretareu. Però, Maribel, Montse, no és la primera vegada que esteu agafades des de la mà per aquesta lluita contra el càncer. L'hem passat, ja vau tindre una bona experiència. Sí. I Maribel, torneu a repetir. Evidentment, quan mos ho va proposar l'any passat, que va ser un èxit total, sí, va quedar molt bonico. I va quedar molt bonico, es va quedar emocionada i va dir l'any que ve tornarem, i han tornat en veus noves i, sí, i jovens i, sí, de tot. I de veritat que no podem, simplement no podem donar més gràcies. Ho deia, jo soc 21 veus amb un pianista des que sonaran este pròxim diumenge, no? Exactament, sí, l'altra volta va ser un concert líric realment, sí, va ser d'Essència de Mujer, que érem dos xiques a l'escenari cantant i un xic que ens acompanyava, que va ser el mateix pianista, Cristian Esteve, que ens acompanyarà esta volta. I esta volta ha volgut fer com un cicle que tinc, que és el Voces por la Salud, sí, que és que alzan su voz, no? Entonces, en este cas, volia ficar-les en Maribel, que és, pues això, parlar amb gent, amb veus que conec, tant per la qüestió de l'escola, gent que està treballant amb mi, amics, altres professionals que volen també col·laborar en aquestes causes, i els amotin. Directament, varietat de veus i d'estils. Totalment. Bueno, és un puzzle, o sea, fer aquest programa és un puzzle. Però sí que cada veu deu d'interpretar el que millor se li dona, el que millor senta. Entonces, són grans veus, perquè són veus molt boniques i algunes en desenvolupament, no? Però en general són molt bones veus i gent que canta molt bé i cada un el seu estil. I en gana, és a dir, en gana, sempre, sempre. I entonces tenim des de xiquets de 8 anys fins a 68. Tenim una representació variada. Un poquet d'edat sí que en tenim, sí. Andrés, tenor, des de quan en el món de la música? Bueno, des de molt menudet m'agradava cantar, és una cosa que vaig començar per circumstàncies de la vida, perquè em van tocar fer altres coses, doncs vaig parar de cantar. I fa aproximadament 7 o 8 anys vaig
vaig reprendre el tema del cantar i bueno, pues al final el que més em va és el cant líric, no? Encara que en aquest cas no és una cançó lírica, però de totes maneres és, per la pregunta que em fes, pues és el gust que tinc, no? Sí. El que més m'identifica a mi és el cant líric. Sí, però a més estem parlant d'un àmbit que és molt exigent. Sí, efectivament, és molt exigent, però és el que jo ensenc més a gust. Es porta dins. És el que ensenc i és la meva salsa. Bueno, jo he dit abans que les entrades ja estan a la venda en la Casa de Cultura, no? Es sí, poden sí, comprar tant en l'horari de matí de vesprada i el que deia, si algú es vol arriscar per si pues una horeta abans de l'espectacle, de la gala lírica, s'obrin taquilles i ahí poden comprar si queda, perquè la veritat és que, i dir que n'hi ha una fila zero també, que es pot col·laborar en aquesta causa solidària, si no es pot anar, es pot col·laborar, perquè és, parlem de tots els diners que recapten aniran destinats, en definitiva, a la lluita contra el càncer, a augmentar el número de beques d'investigació, a millorar l'atenció que es presta a pacients i familiars, veritat? Així no és, com bé saps que en Gandia tu saps que n'hi ha tallers en l'hospital. Sí. Per a fer mindfulness, fan yoga, fan relaxació, fan tallers de cuina, de vida saludable, és una manera d'integrar-se, d'eixir i de pobres que podem fer una vida normal sí. i que estem tots en el mateix lloc. Entonces, ahí van famílies i pacients, tots venen a les teràpies. Entonces, tota ajuda que donem, a part, perquè tu saps que el que és el gran càncer tot va per investigació, sí. però tot l'altre pues, per la psicòloga que tenim en l'hospital, efectivament, que són moltes coses el que necessiten. Sí. Vosaltres, Andrés i Montse, en esa gala lírica del pròxim diumenge, aneu a cantar Vivo por ella, no? Esa és la peça sí. que aneu a interpretar. Sí. Clar, tot i que la gent vagi el diumenge per a dir... Heu d'anar perquè no es podeu perdre, per exemple, una xicoteta mostra. La porteu la veu calfada no sé. De casa. El pianista no la porta. Us falta el tono, però bueno. Intentarem més o menys aproximar-nos. A capela, això és aquí te pillo, aquí bueno, te mato. Perfecte, segur que és una meravella. Sí. Vivo por ella porque va dándome siempre la salida. Porque la música es así, fiel y sincera de por vida. Viva por ella que me da noches de amor y libertad. Si hubiese otra vida, la vivo por ella también. Perfecte, uns aplaudiments. Gràcies. Bueno, pues si això passa així en el hall de l'Hotel RH Bairén, a capella sense pianista, es podem imaginar el que succeirà, esa màgia que es donarà el pròxim diumenge a partir de les 6 de la vesprada en esa gala lírica. Actueu en la segona part, no? Sí, i n'hi ha moments, però molt bons, des de principi a fi, Perfecte. De veritat, perquè jo he estat en tots sí. i puc assegurar que n'hi ha trossos molt bons. Ah. I també per a la gent que canta n'hi haurà somnis que es compleixen. Que això Perfecte. Pensa que donarà emotivitat, segur. Molta màgia. Seguim nosaltres, punt i seguit, perquè anem a escoltar més veus que sonaran este pròxim Vinga. Diumenge. A Moltes gràcies. Seguim amb la gala lírica. Seguim parlant d'aquesta gala benèfica del pròxim diumenge al Teatre Serrano i seguim amb Montse Bermúdez, que és la responsable de tot això, la part musical, a benefici de la delegació en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Podem dir que ara tenim a dos de les veus més joves, no, Montse, d'aquesta pròxima gala benèfica? Una altra torneta que ve. Perfecte. Així tenim una rúbia i una morena. La rúbia és Victòria Revueltas. Victòria, bona vesprada. Bona vesprada. I també l'altra veu que farà duo en Victòria és Alet Anton. Alet, què tal? Bona vesprada. Bona, preparades? Esteu preparades per al diumenge? Sí. Heu calfat ja la veu? Heu assajat molt? O com està el tema? Jo crec que sí. Sí? Jo també. Sí? Com quan? ¿Todos los días o no?
Casi todos. Casi todos los días. Así es como salen bien las cosas, ¿no? Sí. A mí me son sinceras y me dicen eso. Y cuando no estudian también me lo dicen. Sí. Pero al final me he estudiado muchísimo para esta gala. Vitoria, Led, yo quiero que me comentéis... bueno, vais a interpretar Me quedo, de Aitana y Lola Índigo. Será esa pieza que aportáis vosotras, que aportéis vosaltres a esta gala benèfica, amb grans veus, entre ells les vostres. Des de quan vos agrada la música, el cant... des de quan? No sé. I per què? Pues jo m'agrada la música i cantar des que era molt menudeta. I on t'agradaria arribar? Tu voldries dedicar-te el dia de demà a la música? T'agradaria? Sí, m'agradaria ser cantant. Saps que per això has de treballar molt i preparar-te? Sí. Bueno, ja, el dia de demà ja parlarem. Alet, des de quan? Jo des d'un any o dos i me gustaría ser como Pablo López. Como Pablo López, o sea, que apuntas alto. Es que también está estudiando piano. ¿Sí? Apúntaselo. ¿Estudias piano? Sí, desde este año. Uh-huh. ¿Y por qué el piano? No sé, me gusta más y como quieres ser como Pablo López... Pues el piano. Si quieres ser como Pablo López, el piano, que lo controla. Dona gust, ¿no? Montse Boré, en este caso chiquetes, gent tan jove, que està ahí clavada en el món de la música, i suposo que això també et farà tu recordar moments... Lo primero me ponen al día, sí. Musicalmente, porque para ellas antiguo es hace un año, sí, desde entonces luego. Eso es muy bueno. Y después la verdad es que doy gracias porque me estoy dedicando a una cosa preciosa, que es el estar, es una responsabilidad también, ¿no? Pero a la vez es precioso, porque estás viendo como las personitas, ¿no? Ya llevan dentro de sí el amor a la música, son cantantes y van desarrollándose a la vez su persona y su voz. Sí. Y a la vez también la cuestión del canto les ayuda a expresarse, a comunicarse. Es muy bonito, la verdad es que es muy bonito. Podrían decir que en este caso Vitoria y Alet son diamantes en brut, ¿no? Sí, sí. Y será importante la formación, pero yo de no tendré bicis que es creen, claro. ¿No? Sí, sí, es que això és molt important perquè també els xiquets quan volen cantar, cantar i a voltes se fiquen a cantar i no saben bé com enfocar la veu, se poden fer mal. I això és més... I a part, sol passar, ja no sols cantant, sinó també parlant a voltes. Sí, a voltes és bo que si tenen aquesta predisposició i els agrada, és bo que se retoquen un poquet per a que sàpiguen per almenys com fer-ho. Sí que és important. Bueno, ara m'has dit que jo ja tinc una edat, pues no arribo tard, m'hauré d'apuntar també a l'escola teua per veure si controla per a no forçar la veu. De cas de parlar, és la nostra ferramenta de treball. Sí, sí, és de veure, sí, sí, va molt bé. Bueno, deia jo, Montse, que Alet i Victoria, me quedo, por cierto, cantar i ballar, com porteu lo de ballar? Molt bé. Ah, també? Completa, artistes completes. Sí, sí. És el que toca. Bueno, jo no sé, jo arribo a la taula, vaig arribar a la taula. Dime, Montse, dime. En el dia este també vindrà una xiqueta que va estar en la Voz Kids, que és de València, que avui no ha pogut vindre perquè, clar, no podia deixar els estudis, però també vindrà una xiqueta que és Clàudia Martínez. Clàudia Martínez, de la Voz Kids. Sí, o sigui, que alguns xiquets està tirant. I estos anirem presentant-los també a les pròximes sessions, perquè són més xocotetes. L'altra té ara 11 anys. Això també es dona rodatge i es crea, no sé... És tota una experiència, clar, és fantàstic. Pels xiquets i pels pares ja, ni te cuento. Sí, bueno, pues... Jo suposo, Paco, que podran alçar-se les xiquetes. Al seu ser, aneu preparant-vos perquè deia jo que aneu a cantar, aneu a interpretar este pròxim diumenge en la gala benèfica, recorden, a partir de les 6 de la vesprada en el Teatre Serrano de Gandia, gala benèfica a favor de la lluita contra el càncer. Van a interpretar Me quedo, de Aitana i Lola Índigo. Esteu preparades? Sí. Pues canteu el trosset que vosaltres vulgueu. Si voleu cantar tota la cançó, el que vulgueu. Endavant. No me esperaba verte aquí, sigues jugando con fuego. Qué mala suerte para ti, ya no me voy. Me quedo, me quedo, me quedo, me quedo, me quedo yo. No me voy, me sé tu juego, me quedo. Yeah, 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 me quedo. Me quedo, me quedo, me quedo yo. No me voy, me sé tu juego. Perfecte. Molt bé. Podeu sentar-vos.
Quina coordinació en un minut. Perfecte, perfecte. Escolteu, els nervis, això com es controla? O no es controla? No sabem el que és això. Ah, no sabeu, no us poseu nervioses quan teniu que actuar? No. Quina gràcia. Se preparen bé. Quina professionalitat. Sí, se preparen molt bé i ja. Teniu ganes de que arribi el moment? Sí, sí. Sí? Perfecte, així n'ha donat gust. Tengues de a part va ser ja la segona nervioses. Volta que estarà en l'escenari. Ah, sí, sí. Ja vau estar una primera vegada sí. En l'escenari. Sí, sí. El 23 de novembre van estar en el del Parkinson també i ho han fet molt bé, molt bé. Doncs pues per això tenen ganes de tornar. Molt bé, en aquest cas, Victòria, Alet, moltes gràcies. El diumenge a les 6 de la vesprada ens veiem i sobretot vos escoltem en aquest Teatre Serrano. I enhorabona, gràcies. Gràcies. Bueno, Montse, gràcies, però anem a completar este programa perquè encara han vingut més veus, no? N'hi ha 3 més, sí. 3 més, així és que continuem. Estem parlant, ja sabem, salsa, òpera, rock and roll, reggae pop, però ara anem a centrar-nos en pop i balada. Seran dos dels estils musicals que sonaran este pròxim diumenge en el Teatre Serrano a partir de les 6 de la vesprada. Anem a conèixer 3 veus més, 3 persones que participaran en aquesta gala benèfica a la qual no poden faltar. Recorden, poden comprar ja la seva entrada en la Casa de Cultura de Gandia per a disfrutar de 21 veus amb un pianista en directe tot este pròxim diumenge en el Teatre Serrano. També pujarà a l'escenari Maripaz Maíquez, que ens acompanya. Maripaz, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també estarà sobre l'escenari Romina Escalada. Romina, buenas tardes. Buenas tardes. I Fabián Velázquez. Fabián, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, Maripaz, món de la música, passió per la música. A més, posar un grané de sorra, que és allò important, en aquesta gala benèfica, perquè la causa s'ho val, sí. Això i molt més, no? Moltíssim. Suposa que important i una satisfacció i també una responsabilitat, una barreja de sentiments, estar ahí. Sí, la verdad que sí. Lo que pasa es que, bueno, a mí particularmente me lo pidió Montse, sí. No podía negarme. También tengo que decir que es un sueño porque hace tiempo que quería pues cantar. Tengo una barrera que es cantar en público, tengo ese problemilla, pero bueno, poco a poco sé que lo iré superando y creo que es el momento. Sí, es el momento de aprovechar, salir al escenario, el del Teatro Serrano, que no es cualquier cosa. No es cualquier cosa. No es por ponerte más nerviosa. No, ya lo veo. Pero sí. Además, pero vale la pena. Tú vale vas la a interpretar pena. La hiedra de Paloma San Basilio, que es el toque de balada de... además, Paloma San Basilio, que es toda una dama, ¿no? Pues yo creo que sí. Yo creo que también había que darle otro giro y me gustaba mucho interpretar esa canción. Más una canción que la veía yo muy lejos de mi De mis posibilidades. Y bueno, no, ya me diréis cómo ha salido. Bueno, quien quiera saber cómo ha salido, que vaya este domingo a las 6 de la tarde, que seguro que es ya no cómo ha salido, sino quien quiera disfrutar de tu interpretación. El tema de los ensayos, porque el tema de los nervios ya vemos que, aunque los controles, pero a verlos haylos. Pero ensayo, ¿te estás preparando a conciencia? Pues sí, un poquito más de lo normal, pero bueno, con acudir a sus clases yo creo que es suficiente. Ahora, siempre tienes que, siempre en casa, pues ensayas un poco más, siempre la verdad es que te enfrentas a un reto fuerte y duro y yo creo que siempre es todo haces un reto, algo pero más. Sí. Sabes que hay mucha gente, muchas personas que te lo van a agradecer, personas que se van a beneficiar de todo el dinero que se recaude, de esa atención que se presta a través de la delegación. Todo este tipo de galas o benéficas vale la pena, la verdad que sí, participar en ellas es todo... Perfecto. Todo un privilegio. Pues, Maripaz, seguro que sale todo bien. Pues vamos a hablar con tus compañeros, gracias. Que también ponen toda la carne en el asador para este próximo domingo. Romina, Fabián, colgando en tus manos, ni más ni menos, Baute y Marta Sánchez, os toca ese dúo, ¿no? Pues nos hemos tirado un poquito a la piscina. Y digo, pues bueno, ya que estamos haciendo algo tan llamativo, pues llamar un poquito más la atención con un dúo... que no está nuestro estilo para nada, porque él es más de
salsa, bueno. Bueno, sí, pero también Carlos Baute es latino como yo, ¿sí? Entonces toque latino y español. Pero además, iba a decir, hacéis doblete porque no solo vais a interpretar este dúo, sino que tú, por ejemplo, vas a interpretar una citada en la salsa, ¿no? También. Sí, voy a cantar Felices los Cuatro en versión salsa, entonces también va a haber un poquito de ritmo. Perfecto. Hay que la gente se levante, ¿no?, de la butaca. Exactamente, que se levante, que aplauda y a divertirnos. Y tú, Romina, también haces doblete. ¿Tienes otra pieza? Sí, yo soy... siempre he tirado al rock. Entonces, esta gala va a ser Walking by Myself, de Gary Moore, que me encanta. Así que, bueno, se lo voy a dedicar con mucho cariño a todo el mundo, a todos los que asistan y a todos los que están también en este proyecto. Supongo que un placer, ¿no? Una satisfacción el estar metidos en este proyecto a través de Montse, que a ver quién le dice que no a Montse cuando te propone, te propone Montse, algo. Es que no, ni, es que el no entra dentro de la posibilidad. No está en su diccionario el no. No, claro, primero que todo, pues por Montse, ¿no? También porque pues la profe, entonces hay que complacerlo un poquito. Y también, lógicamente, por la siendo solidario por esta campaña. Entonces, todo lo que sea poder ayudar a las personas, si está en nuestras manos, lo vamos a hacer siempre. ¿Desde cuándo la pasión por la música? Bueno, a mí la verdad es que la música me apasiona de toda la vida. Siempre. La llevo en la sangre, pero pues cantar de cara al público apenas hace un año y medio. Ajá, hace un año y medio. Sí, solamente hace un año, porque también tenía pánico escénico. El miedo escénico. Entonces no me atrevía mucho, pero bueno, llegó el momento que dije, a lanzarnos ahí al vacío sin paracaídas. A por todas. Yo el miedo y la vergüenza, la verdad es que no venían en el pack. Entonces desde pequeñita siempre he estado metida en todos los eventos desde el colegio, todo, siempre estaba yo... Es algo, en primera fila. Es algo que sí, me nace natural. Pues ya que tenéis ese desparpajo y no sabéis decir que no, pues os pido que cantéis. Pues y eso está hecho. Supongo que será un trocito de Colgando en tus manos, ¿no? Exacto. De la pieza interpretada por Carlos Baute, Marta Sánchez, en esta ocasión, per Fabián Velázquez y Romina Escalada. El micrófono es vuestro. Te envío poemas de mi puño y letra. Te envío canciones de 4:40. Te envío las fotos cenando en Marbella. Y cuando estuvimos por Venezuela. Y así me recuerdes y tengas presente que mi corazón está colgando en tus manos. Que mi corazón está colgando en tus manos. Que mi corazón está colgando en tus manos. Perfecto. La veritat és que dona gust escoltar-vos i sobretot si afegissis l'objectiu de tot això, que és contribuir a ajudar a la gran família de l'Associació Espanyola contra el Càncer a través de la delegació en Gandia, però això engrandís encara més este projecte. Donar-vos l'enhorabona per dir-li que sí a Montse, perquè Montse hagi de dir que sí de nou a Maribel Codina i a tot l'equip de l'Associació Espanyola contra el Càncer en Gandia i a triomfar este domingo. A triomfar pues sí. Y sobre todo a disfrutar. Y que se llene el teatro, que venga todo el mundo. Perfecto. Muchas gracias. A vosotros. Posem el punt i final. Recordant-los que este pròxim diumenge, a partir de les 6 de la vesprada, tenen aquesta cita que no poden perdre l'oportunitat de disfrutar de 21 veus pianista, tot en rigorós directe. Que no tenen l'entrada, poden anar ja a la Casa de Cultura de Gandia per a comprar la seva entrada i disfrutar i ser solidaris a través d'esta gala benèfica. Per nostra part, no res més, un plaer contribuir a la causa de nou a través d'aquest grup mediàtic i per la nostra part no res més. Fins la pròxima, gràcies.